El nou edifici de la Biblioteca Municipal d'Altafulla comptarà amb tres espais connectats i oberts al públic. Aquí anirà situada l'entrada principal, a la part del darrere de l'edifici, pel camí del Prat. Si passem a l'interior, el primer que trepitjaríem seria l'espai central de la biblioteca, una sala que faria les funcions de recepció i sala polivalent per fer actes adaptats a la seva mida. A la dreta trobaríem l'Arxiu Municipal, un espai independent separat per un mur translúcid, és a dir, que es podrà veure l'interior des dels altres espais, però separat de la resta de l'equipament. Més enllà i cap al fons de la sala aniria la nau central de la biblioteca, on anirien les prestatgeries, els llibres i les taules d'estudi. Cap a l'extrem dret situarien la zona d'ordinadors i premsa, mentre que a l'altre cantó aniria la zona infantil, amb dues a la mateixa sala i sense cap separació permanent entre elles. Per últim, també comptarà amb un magatzem més gran que l'antiga biblioteca. Comptant totes les zones, estaríem parlant d'un espai de 300 metres quadrats. Tot i el clar increment d'espai, des del consistori asseguren que aquest projecte no es quedarà aquí. Tenen pensat ampliar encara més les instal·lacions en un futur, aprofitant les oficines d'aigües d'Altafulla que estan al mateix edifici. A la part de davant construint una mica més, que és possible, es podrien arribar als 750 metres quadrats que la Direcció General de Biblioteques demana per a un poble d'entre 5 i 10.000 habitants. El consistori assegura que les obres estaran enllestides al juny, quan començaria el trasllat de la biblioteca al nou edifici. L'equipament estaria en ple funcionament al setembre, per l'inici del curs escolar.